Consisteix en deixar els teus residus al servici municipal de recollida i deixar-la a la porta de ta casa o del teu comerç. I hi haurà un calendari setmanal per a cada fracció arreplegada. En el cas de Vallès, s'arreplegaran les fraccions de resta i de matèria orgànica. La recollida se repartirà en 4 dies a la setmana per a la matèria orgànica i 2 per a la resta. Farem un repàs. A l'orgànic van restes d'ou, possis de cafè, plantes i flors domèstiques i restes de menjar, etc. I a la resta van, entre altres, compreses, tovalloletes, burilles i pols. Els contenidors verds desapareixeran com els coneixem avui dia i solament seran accessibles mitjançant una targeta o xip per a casos d'emergència. I què passarà amb la resta de fraccions? Els contenidors d'envasos, vidre i paper i cartó es mantindran tal i com els coneixem fins ara i no farà falta targeta o identificació per al seu ús. Amb la vostra col·laboració podrem aconseguir un Vallès verd i eficient.